any on el treball institucional ha sigut veritablement intens i on no hem deixat de reivindicar un major i millor finançament dels fons públics cap a la nostra comunitat, més inversions centrals i una aplicació d'aquests fons equitativa i solidària per a treballar tots per una major cohesió social. Els premis són ja un acte de referència per al sector cooperatiu i, a més, un acte d'encontre en el conjunt de la societat civil, i estem contents per això. En la 10ª edició dels Premis Pepe Miquel de Cooperativisme Valencià acorden per unanimitat concedir el Premi Pepe Miquel al treball periodístic al suplement de Cooperativisme i Economia Social Coopera en les seues edicions de les províncies i Mediterrània. Porque realmente no se sabe mucho del mundo cooperativo. Y haciendo estos reportajes pues he aprendido mucho. Creo que me he convertido un poco al cooperativismo. Mediterráneo és la veu de Castelló i Castelló és cooperativa tradicionalment, és actualment i jo penso que en un futur continuarà sent cooperativisme. Avui es va fer entrega del Premi Pepe Miquel a una d'eixes persones que marquen un punt de referència obligat en la història del cooperativisme dels últims 30 anys. Una persona que estima les cooperatives i l'ensenyança, que sempre ha posat els interessos col·lectius que representen les cooperatives per davant d'altres interessos personals i professionals. Entrega el guardó el molt honorable president de la Generalitat Valenciana, don Alberto Fabra, replega el guardó don Benet del Can Zamudio. Aconseguir el màxim de compromís i identificació de les persones en els principis i valors de l'empresa cooperativa, així com l'alineació en els objectius de negoci, ha de ser un repte permanent de les persones que assumim el lideratge professional de les nostres organitzacions. Els que he tingut l'oportunitat, ja us he dit que sense vosaltres tots aquests projectes educatius, cooperatius, empresarials que s'associen a la meva persona i que podrien justificar aquest reconeixement no haurien estat possible. Una estructura económica y empresarial que no solo nos aporta valor añadido, sino que nos aporta valor compartido. Son proyectos empresariales con corazón y alma y sobre todo pensando en las personas.